com em sembla, la fas història amb el Mateu, que continua assegut, que ja veig que aquí tothom és molt aficionat a posar-se a dret. En aquest àmbit conventual que ens rodeja, això de posar-se a dret, a veure, això és una cosa de missa, no sé, prefereixo estar assegut. La meva intervenció serà, serà com... No me'n recordo ara quin va ser el concert aquell que van fer als Estats Units, que primer va sortir el James Brown, va revolucionar tot, i després van venir els Rolling Stones i no es van menjar un porró, perquè clar, després de James Brown, evidentment, doncs, no, poca cosa hi ha dit. I després d'aquestes intervencions, ara vindrà aquest moment de contrapunt i d'avorriment a la gent, que bueno, ja està bé, perquè estarem al mig, després suposo que tornarà a pujar. Ja va haver un descans, perquè tanta excitació, potser no és adient. En tot cas, a mi quan em van dir això del comú, magnituds, historiador, no sé què, medieval, i això dels béns comunals, els comuns, clar, a l'edat mitjana això estava... Ho partia, no?, la cosa, o sigui, era el que funcionava. I em vaig quedar com... Què estan dient, aquests? I resulta que em van començar a parlar del... Sí, perquè ara es porta molt un concepte que es diu procomun, que això ja estava a l'edat mitjana, el Nebija ja ho recollia, i les cartes pueblas i els fueros, i hòstia, no sé si et parlen en carlins o... perquè clar... I no, es veu que és una cosa que la gent que està amb el tema dels Creative Commons i de la cultura aquesta en comunitat i això, han recuperat, o pretenen recuperar, o es pretenen legitimar en qüestions com això, els comptes comunals, els comuneros, aquest tipus, això a Madrid ho tenen molt per la mà, nosaltres aquí no ho tenen, i em va començar a mosquejar la cosa una miqueta, perquè què estem fent? Perquè, clar, això que ho fes, per exemple, la burgesia liberal del XIX, prendre com a referent les comunitats urbanes i els comuns, que aquí ve, el bé comú, que també s'utilitza molt ara, que és un concepte, això ho sabrà més d'aquí el company, elaborat des d'Aristòtil i que a l'edat mitjana, a través del dret romà i l'escolàstica, prenen amb gran força, però per legitimar no res més que la seva explotació, no?, dels pagesos i companyia, que ara això es reprengui com a tal, sense una crítica històrica, i per això potser aquí la meva intervenció, em fa una miqueta de por. És que no perquè pot detectar, o sembla que, bueno, de calat, millor dit, un cert estig o lifting conceptual de l'esquerra o de manca de fonament teòric, que això segurament no pot portar res de bo i que sobretot deslegitima qualsevol combat dialèctic que s'utilitzi contra el capitalisme, que com tots els que ens han precedit aquí han demostrat bastament, ens està destrossant. Perquè, clar, jo, per exemple, llegint algunes cosetes, ara em va fer molta gràcia això de la Carta de los Comunes, que no sé si ho sabeu, que s'ha fet a Madrid, el 15M, o sigui, l'avantguarda revolucionària, i ha pres que això com a... Bueno, està bé, no?, com a llicència, diguem, creativa, la forma d'una carta puebla, però que diuen coses com que això de los comunes era la forma més acabada de vínculo comunitario de la que era registro i que era una estrategia para garantizar la reproducción social de forma independiente del poder arbitrario de los señores feudales. I fins i tot, una cosa que m'ha fet molta gràcia, diuen que los comuneros això ho aconseguien mitjançant fuertes redes de pertenencia como la família o la aldea. I això ho posa com a exemple a seguir. A mi això va... La família, l'aldea, vull dir, ja ho hem parlat amb el moviment feminista. Vull dir, perquè a més, no diuen simplement que, no sé, que tenies un antecedent, sinó que ho diuen, que és la forma més comunitària i com una cosa molt interessant, i que s'hi fixen, i que va ser una gran experiència. Clar, en realitat, és curiós, perquè estan agafant tota la mitificació que va fer la burgesia liberal del XIX, com deia abans, l'historiografia, amb això ho deixa bastant clar, des de nivell castellà, per exemple, un Hinojosa, un sacristany, quan parlàvem de... Després Sánchez Albornoz, més als anys 60, quan parlàvem d'això, que les comunes castellanes, com ho diuen això, municipio, l'anés de castellano, el siglo X al XIII, és essencialment democràtic, i es quedaven tan amples. Evidentment, des d'una perspectiva d'història del dret pura i dura, pot semblar, per què? Perquè recollien aquests conceptes de dret romà, que els col·lucien, els bolsadors bolognesos recuperen, però clar, que evidentment és una façana jurídica que no deixa ser una metàfora falsa de la realitat social i de les relacions de producció.
En la qual cosa, si ens quedem només amb això, com sembla que bona part del discurs d'aquesta gent de l'Observatori Metropolitano va en transformar la propietat per ella mateixa, evidentment no farem res, perquè això és com l'Assemblea Nacional Francesa va intentar, no va intentar, va fer un decret a l'agost de 1789 que va dir ens carreguem el règim feudal. I es van quedar tan amples. Ara sembla que simplement per dir ara això, propietat privada passarà a ser propietat comunal. Comunal que no col·lectiva, perquè sembla que hem abandonat el discurs marxista tradicional, o bueno, no tradicional, però sí conceptualment més sòlid, potser per, evidentment, el fracàs del comunisme, no? Però aquesta mescla de conceptes que també acaba lligant, fins i tot, i per acabar, perquè ja començo a sentir certs acords, que per cert, nosaltres no us interrompim, vull dir que això se'n sembla. Però només un petit fragment per acabar i per vigilar amb el que diem. A l'edat mitjana, segle XIV, diu un senyor, no hi haurà reis, ni ducs, ni comtes, ni nobles, ni grans senyors. Ens d'aquí avant, fins a la fi del món, regnarà per tot la justícia popular i tot el món, per conseqüent, serà partit i regit per comunes. Això, que és el que diuen també els de la Carta de les Comunes, que l'extensió universal de les comunes, ho deia un tal Francesc Eiximenis, el 12è llibre de Cristià, que us asseguro que és qualsevol cosa menys una proposta igualitària. Era més aviat una legitimació de les oligarquies urbanes que era que controlaven els comuns medievals, dient ràpid, perquè això s'acaba, i que evidentment no poden servir de legitimació a cap projecte real, revolucionari i amb interès de carregar-se el capitalisme.